Els defensors del transport públic a les comarques de Tarragona posen en dubte la planificació del futur projecte del Trencamp. El govern català va presentar a principis d'agost els primers estudis d'aquest equipament que ha de connectar els principals nuclis de població del territori. Des de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic asseguren que les obres previstes pel 2021 comportaran una pèrdua del servei actual que es podria allargar durant 5 anys. Es preveu que els trens deixin de circular per la via actual quan entri en funcionament la nova variant i les estacions de Salou i Cambrils perdran cobertura ferroviària. És que ens estan prometent més de 5 anys sense servei, perquè ara han encarregat els estudis tècnics, un any i mig, després haurà de venir el projecte constructiu, un any i mig més com a mínim, la licitació de les obres i dels vehicles, posem-hi 2 anys, i això estic corrent moltíssim i que tot funcionés molt bé i que hi hagués partida pressupostària. És que estarem 5 anys sense servei, és que la gent es quedarà sense servei aquest any, el 2020, al gener, a inicis l'any que ve, fins al 2026 en el millor dels casos. Això és un disbarat. Això és increïble que la Generalitat ens ho estigui proposant. El posicionament dels alcaldes que defensen el desmantellament de la via que transcorre per la costa i la posterior instal·lació del tren tram xoca amb la voluntat de sindicats i associacions a favor del ferrocarril. Demanen que aquesta gestió es transfereixi a Ferrocarrils de la Generalitat. Fem la transferència a Ferrocarrils de la Generalitat, que és una empresa que sap fer transformacions, i que estigui explotant només els trens locals. S'ha acabat aquells monstres passant a tota velocitat pel pas a nivell, però els trens locals, i que vagi fent la transformació sense trencar el servei. I això, que és tan obvi, que és el que s'ha fet a tantes poblacions, que és el que Ferrocarrils de la Generalitat sap fer, els alcaldes no ho volen, la Generalitat es plega davant dels alcaldes i sembla que no hi ha una visió de conjunt d'aquest territori, que sempre és el que acaba rebent les patacades. Una incògnita que encara no s'ha resolt és si el traçat del tren tram passarà per Reus. Des de l'associació consideren que aquesta parada podria ser evitable en el cas que reforcés el servei actual amb més parades, com per exemple amb la construcció del baixador de Vallissens.